La gent està molt enfadada perquè, clar, compràvem electrodomèstics, fèiem una inversió i és vera que cada vegada dura manco. Anem a resoldre dubtes. Per què això passa? I ens acompanya en Mateu Oliver, ell és degà del Col·legi d'Enginyers de les Illes Balears. Com estàs? Com va això? No és una sensació, és una realitat. Per què passa? Perquè nosaltres és vera que insistim en cuidar bé tots els electrodomèstics que compram, petits i grans electrodomèstics, però és que no mos surten bons. Sí, no, som un monotes. No, realment és una estratègia comercial. Està pensat, quan dissenyen l'aparell, se prepara punts febles perquè peti per allà. Però això és una manera de vendre més. Passa el mateix en els pots de xampú o de gel. El forat cada vegada és més gros. Llavors, si fas el forat un 10% més gros i la gent gasta un 10% més, és com si venguessis un 10% més. Per tant, automàticament les teves vendes han incrementat un 10%. Arribarà un moment que arribaran a acotar el tamany dels forats. Per exemple, però arribarem a això, perquè s'estan passant. Igual que en els aparells s'estan passant. Dels aparells, el punt fluix són les bateries. Les bateries són el problema o no només són les bateries? Per exemple, jo ara que veig un microones, tinc un microones a casa meva que l'interruptor s'ha romput, però clar, a mi m'agrada punyir, el vaig obrir, vaig canviar l'interruptor i vaig tornar a tancar. I seguirà durant. Estan dissenyats a punts febles que fallen més que els altres. Però té a veure amb la qualitat, perquè moltes vegades pensant, no, és que això ho fan... No, tu pots fer un aparell extraordinari, fer-li un punt feble i després ja el pot tirar tot sencer, és el problema. Que tu tens un aparell que està molt ben fet, però, per exemple, els portàtils, que te'n veig un, les tecles a vegades se rompen. Llavors, tu hauries de poder comprar una tecla i fer clic i canviar-la. Jo ho vaig fer en el meu portàtil. Però no, tot està tot tancadet, tot ben així, i tu no pots canviar. I has de tirar tot el portàtil perquè resulta que te fallen les tecles. És que passa moltes vegades no amb els mòbils, que segur que els hi passa molt dels espectadors, que se'n van amb el mòbil a la tenda i els diuen no, és que no me va bé això. I te diuen, és que s'ha de canviar tot, és que és impossible, perquè ja ho fabriquen com a tot en un, que no se pot dividir. I per tant, si s'espanya una cosa, s'ha de tirar tot. Exactament. El que passa és que, per exemple, jo quan me vaig casar me van regalar un rellotge, això, un rellotge de casat i tal. Pues, ara se va rompre, jo farà 20 anys que estic casat i no hi ha peces. Dic, com que no hi ha peces? Si va costar un ull de sa cara. Pues no hi ha peces. I el tema aquest, la Unió Europea s'hi ha posat. No fa 2 setmanes van treure un reglament de dret a la reparació. Hi ha tot un moviment a internet de dret a reparar i fins i tot a autoreparar. Perquè dret a reparar amb aquesta nova normativa, això que suposarà que les empreses, que les marques tinguin estoc de peces, perquè si se mos espanya una part d'aquest electrodomèstic tinguem possibilitats de canviar aquella part i no haver-lo de tirar i comprar-lo de nou. Que el fabricant no desaparegui i que tu puguis anar allà i dir, miri, m'ho arregli a un preu just i amb peces que estiguin bé, no? Llavors, tot això s'ha fet per ecologia. Les tonelades de carboni, de CO2 que s'envien en el planeta, a l'atmosfera, per fer una peça nova, per fer tot un producte nou, són moltes més que per fer canviar una peça. Llavors se potencia això per medi ambient. Vull dir que és algo que surt consciència. És que, Mateu, te podeu un altre exemple. Aquest rellotge, per exemple, caduc... Molt xulo. Sí, molt guapo, però poc útil, perquè quan me'l vaig comprar fa 2 anys la bateria me durava un dia i mig. Ara hi ha dies que no acaba ni el programa i ja no té bateria. He anat a demanar explicacions i m'han dit que no, que s'ha de canviar tot, que afegint no sé què, l'entrec i me'n donen un de nou. Però clar, aquest crec jo que el tiren, no sé què fan amb el rellotge. La marca aquesta té un programa de reciclatge bastant interessant. Sí? Sí, però no totes, aquesta en concret, perquè reutilitzen les peces. Hi ha molt d'or i molt de platí dins els circuits electrònics. Llavors, hi ha tota una subindústria per reciclar, però perquè hi ha un interès manifest. I anem a fer una cosa, anem a donar més solucions als nostres espectadors. Per exemple, si volem allargar la vida útil d'allò que compram, podem fer-ho? És a dir, fins a quin punt estan les nostres mans i fins aquí ja no podem fer-ho? No sap greu, no ho podem fer. L'únic que pot fer és triar la marca que tingui un compromís en la reparació o l'autoreparació. Per exemple, de mòbils, jo conec marques que te permeten reparar tu mateix i canviar peces i actualitzar. Per exemple, jo d'un portàtil que el vaig comprar fa 5 anys, jo faig que les coses durin molt, perquè a mi m'agrada actualitzar-les jo mateix. No puc canviar la memòria perquè està soldada. No tornaré a comprar un portàtil d'aquesta marca. Perquè el que ve tot amb un. Exactament, no ho pots canviar. Ara me n'he comprat un, que aquesta marca està compromesa amb això, una marca, una petita empresa, no és una gran marca d'aquestes multinacionals. Diu, bé, podràs canviar-ho quan vulguis. Això és el que vull, que m'aduri.
i de grans consells, però m'has deixat preocupat, Mateu. M'has deixat preocupat perquè dic que no poden fer res. Vull dir, el sistema va cap allà. No, hombre, poden fer com a conjunt. Poden dir, mira, no compraré d'aquesta marca, o no faré això, o no faré allò, o el pot de xampú que siguin amples no la compraré més. Poden fer això, però l'altre ja està dissenyat, estan venuts. Mateu Oliver, fan el que volen nosaltres. Gràcies per estar avui a la baixa amb nosaltres i les degades, Col·legi d'Enginyers de Balears. Xisco!